Diversitat religiosa a l'Hospitalet és el número 11 de la col·lecció Josefina Gómez, publicació del Centre d'Estudis de l'Hospitalet. Aquest llibre està format per tres articles. Un primer article, fet per mi mateix, Joan Camós, que porta per títol Diversitat cultural a l'Hospitalet de Llobregat. És un text breu on es vol mostrar l'evolució del fet migratori a la ciutat fins als nostres dies, segle XX i fins avui, veient com s'ha anat incorporant aquesta nova població a la ciutat i el resultat de diversitat cultural que avui tenim a la ciutat de l'Hospitalet. Un segon article és el de Josep Maria Pujol, que analitza la primera església evangèlica a la ciutat, al carrer Xipraret, entre 1876 i 1883. Aquest article l'ha pogut portar a terme investigant, analitzant la correspondència del que fou el pastor i director de l'escola i església que hi havia al carrer Xipraret, el pastor Ricard Xifri. I un tercer article que ha dirigit Quim Cervera, on se'ns mostra les diferents tradicions religioses i espirituals que avui estan presents a la ciutat. Així, hi ha una breu ressenya de cadascun dels centres de culte amb una mica d'història i de l'activitat que avui porten a terme, tant de les esglésies catòliques com del conjunt d'esglésies evangèliques de la ciutat, així com dels testimonis de Jehovà o d'altres esglésies cristianes, també de l'islam, del sikhisme i de l'associació Brahma Kumaris.